Setmana de la Mobilitat Sostenible. Sortim al carrer per preguntar a la gent si són conscients de la reducció del vehicle motoritzat. Som-hi, com et desplaces per la ciutat? En cotxe. En autobús o algun altre transport no. En cotxe perquè és més ràpid. Jo em desplaço caminant. No tinc cap, bueno, tinc bicicleta i això, però vinc aquí al costat realment i vinc tots els dies caminant. També treballo a l'Onada, allà a Raval de la Llet, i també em desplaço caminant tots els dies. No, jo el vehicle l'agafo habitualment per qüestió de pes o a vegades, si també hi ha poca distància, per qüestió de temps. També, però si no, no, habitualment, pues, ara ja no, quan treballo pues, vaig a peu i normalment sí, per la ciutat sempre. És més bé per distància i per pes. Sí, bueno, a vegades vaig a peu, el que passa que a vegades per la feina, pel temps i tot és... Però bueno, si a vegades surtes, doncs vas a peu, que no passa res. La bicicleta la fa servir per esport o també per desplaçar-se? No, és més bé per esport, per un rato, sí. Sí, per esport, sí, sí. Consideres que és una ciutat preparada per anar amb vehicle no motoritzat? No, no del tot. Sí que tenim diversos carrils bici i això, però no estan ben connectats com per a poder anar tot a Tortosa amb bicicleta sense cap tipus de problema amb els cotxes o qualsevol altre tipus de transport. Sí, per anar a peu sí, perquè en mitja hora arribes a l'altra punta, o sigui, no hi ha cap problema.